En definitiva, un estat espanyol que no s'atura aquí, evidentment. Un govern espanyol que en aquests moments està practicant el genocidi cultural i lingüístic als Països Catalans. Que veu impassible com persones estan en vaga de fam, jubilats en vaga de fam a les Illes Balears, en defensa de la llengua catalana i ni s'immuten. Que atempten i que ataquen a l'escola en català, al nostre país, a través de sentències judicials, una rere l'altra, ara pendents del Tribunal Suprem i del recurs que es va presentar a l'executòria del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Un Partit Popular que a València, al País Valencià, s'ha destacat per practicar encara de forma més descarnada el genocidi cultural i lingüístic. Un estat espanyol que, amb total impunitat, permet que hagin succeït casos com el de Guillem Agulló, que avui es commemora el 19è aniversari del seu assassinat a mans feixistes, que va ser condemnat, la persona que el va matar, a 14 anys de presó, que només en va complir 4, i que tot seguit es va presentar com a candidat a les eleccions municipals per a l'Aliança Nacional en el seu municipi. Una autèntica vergonya que avui encara hem de recordar i que avui encara hem de dir Guillem Agulló, ni oblit ni perdó. Aquest és l'estat espanyol que tenim en contra avui els catalans.